L'objectiu d'aquesta diada de les botigues a la plaça va ser que els veïns veiessin l'oferta comercial del municipi i alguns productes a preus bastant interessants en alguns casos. Les botigues les podíem trobar a la plaça Joan Alsina, la plaça de l'Església i la plaça Alcem Faber, des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre. Bueno, dona una mica de vida doncs, a lo que és el comerç, perquè moltes vegades aquests carrers queden completament, vull dir que la gent no circula poc. Hem fet això de les botigues a la plaça per veure si animem una mica el comerç d'aquí a Cardedeu, que la gent conegui el sortit de botigues que tenim per aquí al barri. Els cartells d'oferta es trobaven a més d'alguna parada, tot i que algunes venien més que d'altres. S'hi trobaven botigues de tot tipus, des de les més comunes a Cardedeu, de joieries i rellotgeries, passant per floristeries i fins i tot botigues de menjar, bars o alguna escola d'anglès.